tot un seguit d'iniciatives que entenem que reforçarien el paper de Mataró com a ciutat, però al mateix temps com una ciutat catalana, enfront tot un seguit de problemes més conjunturals a dins de la península i d'Europa, que si assumíssim aquest discurs entenem que ens faríem més fort, doncs tampoc no està massa per la feina. Parlem de l'atemptat d'ETA. ETA assassina 2 guàrdies civils. Al cap de 2 dies, l'Ajuntament de Mataró convoca una concentració de rebuig a aquest atemptat i van tots els partits polítics, excepte la CUP, que tampoc secunda la moció conjunta que havien presentat els altres 5 partits i en presenta una ells pel seu compte. Per què no van secundar aquesta? És a dir, per què no condemnen l'atemptat d'ETA explícitament? Bé, nosaltres, com ja vam dir en el ple, vàrem afirmar amb rotunditat que rebutgem qualsevol tipus de violència, vingui d'on vingui, no? I això sí que ho volem deixar molt clar. Però també ens volíem desmarcar d'una inèrcia que generen els partits espanyols PP i PSOE, en els quals aquests 2 partits sí que han tingut a les mans la solució del conflicte, que al nostre entendre només passa pel diàleg, i això de passar pel diàleg serveix pel cas del País Basc com qualsevol altre cas arreu del món, i això no està sent així. El PSOE, no seré jo qui defensi la seva política, però sí que he de reconèixer que van fer 3 coses ben fetes just quan van començar la legislatura. Una va ser la retirada de les tropes d'Iraq, l'altra va ser el tall del transvasament de l'Ebre, i la tercera va ser iniciar un procés de diàleg per tenir una solució definitiva al País Basc. Això, que va ser una proposta que nosaltres veiem amb bons ulls i positiva i que podia acabar solucionant definitivament el problema, al final, per qüestions i per càlculs electoralistes, s'han tirat enrere. Per què s'han tirat enrere? Doncs perquè hi ha un Partit Popular que té segrestat el conjunt dels partits de tota la península amb aquest tema. Si no estàs amb ell, estàs contra ell i en seguida se't criminalitza. Un exemple el tenim en què la mateixa CUP, quan ens hem atrevit a discrepar de la manera com s'aborda tota aquesta problemàtica, ja se'ns està apuntant amb el dit amb il·legalitzacions. O sigui que és molt difícil per qualsevol partit pensar diferent amb aquests temes. Nosaltres ho fem, ho exercim perquè entenem que és el nostre dret, i el nostre principal objectiu és que no hi hagi mai més cap mort per qualsevol tipus de problemàtiques d'aquest caire, i que per tant la classe política el que hauríem de fer és buscar-hi solucions definitives i ja, perquè no es torni a repetir mai més un desastre com el que es va produint any rere any. I pel que sembla, si això continua així i la política davant d'aquest problema es fa en clau electoralista, doncs tindrem víctimes durant molts més anys, i el nostre parer és que això s'ha de tallar d'una vegada. Aquest atemptat va ser, on van perdre la vida 2 guàrdies civils, va ser a Can Breton, va ser a França. Si aquest atemptat hagués estat 2 carrers a sobre de casa seva i vostè s'hagués de trobar la família de les 2 víctimes cada dia pel carrer, tampoc s'hagués sumat a aquesta concentració de rebuig ni hagués condemnat explícitament aquest atemptat? Nosaltres, quan vam fer la nostra moció alternativa, ja deixàvem molt clar que ens solidaritzàvem i mostràvem el condol a la família de les persones que havien assassinat. El mateix faríem amb aquest hipotètic cas que vostè em platejava, però amb qualsevol altre cas. El món n'és ple de víctimes de caire polític constantment, cada dia. I nosaltres ens solidaritzem en totes i no en fem distinció d'unes davant de les altres. I això és molt important. El que no pot ser és que hi hagin certs partits que en destaquin unes per sobre de les altres, quan al nostre entendre totes les vides tenen el mateix valor. Però em refereixo, tampoc s'haguessin sumat en aquesta concentració, tampoc haguessin secundat la moció i tampoc haguessin condemnat explícitament l'atemptat si s'hagués produït a Mataró aquest atemptat. Bueno, ja li dic que la nostra política entenem que no aniria per fer condemnes així maximalistes de l'atemptat, sinó que miraríem de buscar-hi solucions. Perquè el que ens preocupa a nosaltres de veritat és que aquesta hipotètica situació que vostè em planteja no es pugui produir mai més. I perquè això passi, hem de passar per un procés de diàleg. És així. Només hi haurà pau si s'aconsegueix un procés de diàleg en què les parts es puguin sentar en una taula i buscar-li una solució. Perquè hem de tenir molt clar que estem parlant d'un problema polític. I davant d'un problema polític només hi pot haver una solució política.
Precisament, i arran d'aquest desmarcament de la CUP, el president del PP de Barcelona, el senyor Alberto Fernández Díaz, va fer unes declaracions en les quals comparava la CUP amb Batasuna i demanava a la Fiscalia que seguís de prop els posicionaments polítics de la CUP per veure si podia ser que fos il·legalitzada. Vostès què n'opinen d'aquestes declaracions? Bé, aquestes declaracions són un disbarat, però he de dir que estan en la línia del discurs del PP, de o estàs amb mi o estàs contra mi, no? Em sembla que en democràcia han d'existir diferents maneres de pensar. La CUP som una organització o un partit que la pau és un dels nostres principals objectius. Nosaltres participem activament d'iniciatives en favor de la solidaritat, de la pau, no aquí sinó arreu del món. I per tant entenem que això forma part de la criminalització, que forma part d'una manera de fer política que poder s'escau més amb apartheids i coses que nosaltres no hi volem tenir res a veure. I jo el que em pregunto és com aquesta gent del PP s'atreveix a assenyalar el dit quan són ells mateixos que a dia d'avui encara no han condemnat el franquisme. I del senyor Pablo Mojedano, que els acusa d'antidemòcrates per tot aquest afer, què li diria al senyor Mojedano? Jo li diria que la democràcia comença pel respecte primer a les idees de les persones i després que entengui que el nostre posicionament és sincerament un posicionament de pau, que busca solucions. I el PP, desgraciadament, s'alimenta d'aquest discurs buscant dimonis o suposats dimonis que ells retroactivament ho van engreixant per crear una por social que sí que existeix als mitjans de comunicació, però tots sabem que la realitat en el carrer, la CUP no som això, que som gent que ens preocupem pel nostre municipi, que som independentistes perquè entenem que tenim aquest dret com a poble, però que això no té res a veure amb aquest escenari caòtic o no sé, estrany que planteja el Partit Popular. Passem a altres qüestions. Un dels afers de l'any ha estat l'afer de Can Fàbregas i de Queralt. Arribats al punt on som ara, en el qual les dues opcions són o caixa o faixa, és a dir, l'Ajuntament i el govern municipal ja ha dit que traslladarà la fàbrica íntegrament, però el que està clar és que la fàbrica ha de sortir d'on està. Arribats a aquest punt en què o s'enderroca o es trasllada íntegrament, vostès per què optarien? Bé, nosaltres optaríem, com sempre hem dit, per mantenir la lau allà on està, que és el més senzill i el més sensat, no? Però arribats en el punt aquest en què allà on és ara no es pot mantenir? El cas és que sí que es pot mantenir. El que passa és que tenim un govern que està decidit a que no sigui així, però si l'excusa era que havia de venir el Corte Inglés, està demostrat que es pot continuar mantenint el Corte Inglés al costat de la nau de Can Fàbregas, inclús que sigui compatible el tipus d'activitat econòmica allà mateix. Això és així i ningú ens pot demostrar el contrari. Però el Corte Inglés ha guanyat un concurs en el qual se li dona un solar buit, és a dir, que la fàbrica, segons el concurs que ha guanyat el Corte Inglés, no hi és allà. Per tant, la tirem a terra...